Fa molts i molts segles, la Terra havia patit un cataclisme. Un espantós incendi havia cremat boscos, camps, pobles i ciutats, però a poc la primavera va tornar a regnar. Les fulles van créixer en els arbres, les flors en els prats i l'aigua en els ponts. La protagonista de la nostra història és una nimfa, una jove que es movia per les vores del riu i les aigües dels llacs. El seu nom era Calisto i la seva bellesa era excepcional. Cabells enxolats, pell blanca com l'escuma, ulls blaus com l'oceà. Un bon dia que Calisto estava asseguda a l'ombra d'un arbre, va passar pel seu costat el pare del déu de l'Olimp, Júpiter, i a l'instant em va quedar enamorat. Ja sabeu que Júpiter estava casat amb Juno, però sovint li era infidel, de manera que la deessa vivia atrapada entre la ira i la gelosia. El cas és que el pare dels déus va pensar que ho podia seduir Calisto. I ara entra en joc una altra divinitat de l'Olimp, Diana, la deessa caçadora, protectora dels boscos i de les donzelles verges. Diana conservava amb orgull la seva castedat i volia que totes les noies que l'envoltaven fossin pures i perfectes com ella. Calisto formava part d'aquest cercle de joves escollides. Un bon dia, la noia rebé la visita de la seva deessa. Salve, Diana! Salve, Calisto! La deessa s'acostà a la jove per besar-la i abraçar-la. Calisto, extrañada d'aquella actitud tan poc habitual, s'adonà que tot era un engany. No ets Diana, oi que no? Efectivament, no era Diana, era Júpiter, que havia pres l'aspecte de la deessa caçadora per atraure amb facilitat Calisto i aprofitar-se de la seva innocència. El déu poderós, en ser descobert, no ens va fer pas enrere, sinó que va continuar i intensificar la seducció. La donzella rumiava en el seu interior. Què puc fer? Jo sol, contra un déu poderós com Júpiter. Resistir-me és una bogeria. Júpiter, finalment, va marxar i va deixar en pau a Calisto, que va perdre en plors. I ara què faré? He deixat de ser verge i ja em rebutjarà. Van passar setmanes i mesos. Calisto no havia confessat a ningú el seu sofriment. Un bon dia de sol radiant, la deessa va dir a les joves del seu cercle. Vinga, banyem-nos a les aigües clares d'aquest riu. Talleu-vos les túniques i acompanyeu-me. Totes les noies van obeir-lo, excepte Calisto, que, presa de vergonya, no gosava despullar-se. Finalment, Diana li va ordenar. Tu també, Calisto, no et facis pregar. La jove es va treure la túnica i tothom va contemplar amb admiració i sorpresa que el seu ventre s'havia fet gros. Calisto esperava una criatura. Diana es va posar furiosa. Has faltat el nostre lliurament. Ja no ets pura, full del nostre seguici, i que la fortuna et castigui. Es va refugiar al bosc i al cap d'uns mesos va donar llum un nadó preciós, a qui va posar de nom Arcas. Mare i fill vivien feliços i units per un amor indestructible, però la deessa Juno va contemplar aquella felicitat i en conèixer que era fruit d'una infidelitat del seu marit va tenir un dels seus rampers de còlera. Què t'has cregut, joveneta desvergonyida? Ara sabràs què significa trair la deessa Juno. I la va arrossegar per terra de mala manera. La va convertir en bèstia.
Una osa que, atemorida pel que li havia passat, va córrer a buscar refugi en una cova del bosc. Calisto plorava cada dia la separació del seu petit Arcas. No seràs el meu fill. Quina tristesa no poder-lo veure créixer. Arcas, per la seva banda, es va anar convertint en un jove ben plantat, valent i molt bon caçador. Un bon dia, el destí va voler que el nen trobés una osa al mig del camí. Ell anava com sempre, preparat amb l'arc i la fletxa per defensar-se dels ferits. Va apuntar-se els emiraments al cor de l'animal. Calisto, tot i la seva forma de bèstia, va reconèixer en la mirada del jove els ulls del seu fill. Arcas, estimat, no et recordes de mi? No em reconeixes? Soc la teva mare. Per un moment li sortia un rugit de fe. Quan la fletxa era a punt de ferir mortalment l'osa, Júpiter es va adonar del que succeïa. Jo sóc el causant del dolor. Jo mateix trobaré la manera de compensar aquesta desgràcia. Amb l'encert dels dos poderosos, va atrapar la sageta en l'aire. Va transformar Arcas en un jove os, per tal que s'acostés a la seva mare naturalitat, i els va pujar tots dos fins al cel constel·lat d'estrelles, on es va donar estada eterna, l'un al costat de l'altre. Encara hi són avui, coneguts i estimats dels mariners, dels navegants, dels viatgers que s'orienten amb la guia segura de l'osa major i l'osa menor. ¡Bravo, bravo! They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand.